Oi Josep. Hola. Com va? Va bé. Aquesta és sa casa. Aquesta és sa casa. Està un bon puesto, com qui diu, primera línia de Can Picafort. Bueno, estem ben a prop de Esmollet, és a dir que en 2 minuts ja estàs ben enfrente a la mà. M'has dit, quan hem xerrat abans, que tens gent. Podrem passar per a veure sa casa mentre sí. Xerrem amb tu? Jo crec que sí, tens bona gent. Ara t'ho fem, però va. Marcel. How are you? We are fine. Hello, Heidi. We can enter. Hola, com va? Bon dia. Com va? Molt bé. Bon passar. Sí, per favor. Joan, moltes gràcies per haver-me rebut aquí a casa teva, casa que estàs llogant aquí en el centre de Porreres. Com s'anima un a llogar a casa seva? Aquesta casa era de nou sogres, inicialment estava en runa, i bé, clar, l'única manera també de donar una rentabilitat i poder-la reformar era que tinguéssim uns ingressos gràcies al seu lloguer, no? I fa cosa d'uns 3 anys que la vaig començar a llogar. Quan la vaig acabar, vaig trobar el dilema de llogar-la bé d'una manera convencional o provar-ho per turista. I vaig trobar moltes més avantatges de llogar-la de turistes que no d'una manera convencional. I en aquesta zona, que no és estrictament el que es diríem turística com es Porreres, està funcionant tenir llogat aquesta casa? Quant de mesos pot estar llogada aquesta casa a l'any? Se lloga sense interrupció del mes de març al mes de novembre. Quin tipus de turista ve? Perquè ara hem vist en Marcel i en Heidi. Solen venir famílies, pares... Quin tipus de turista ve? Te diria que el 80% són alemans. I normalment ens veu casa, normalment són famílies o també parelles. Són gent que cerca experiències turístiques i que vol defugir de turisme de masses. Te diré que no se guanya ni tant com diuen ni tan poc. Val? Te surt més verd que te surt més a compte que no llogar-ho, però tampoc no volen anar amb unes xifres tan... Home, d'aquí que amortitzi la inversió feta per habitar la casa, passaran més de 10 anys. Com heu viscut les persones que llogueu a vostra, tot aquest debat que hi ha hagut entorn del tema del lloguer turístic? En general, jo crec que s'ha viscut amb bastanta intranquil·litat, amb bastant de neguit, perquè clar, tu estàs invertint o estàs començant a entrar dins un negoci que no saps si d'aquí un any seràs legal o seràs il·legal o en quina situació te trobaràs, ha creat cert malestar. L'argument que sempre s'ha dit, que és que hi ha una competència lleial perquè uns paguen impostos i altres no paguen impostos, precisament és una mica pervers. És a dir, la manera que tothom pagui impostos passa perquè tothom se pugui arreglar. Realment jo el que considero és que tothom ha de tenir dret a poder-ho, sempre i quan hagi una qualitat i ofereixi les coses ben fetes, i sempre dins, pagant els teus impostos i sempre dins el correcte. Però, per exemple, jo conec gent, o turistes, que venen a Mallorca perquè hi ha aquesta modalitat. Hi ha gent, no m'ho creia, però hi ha gent que si no hi hagués aquest tipus d'habitatge per hospedar-se, no vendrien, cercarien altres destins. És a dir, no crec que fessem la competència directa a un hotel. Per tant, jo crec que miraria d'obrir un poc el ventall cap a lloguer turístic.